Hola, sóc la Lluïsa Mallol, actriu. Hola, sóc el Toni Sevilla, actor. En primer lloc, voldríem agrair les paraules de l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon. Sí, tal com l'alcaldessa ha dit, aquesta activitat pertany a la programació del Servei d'Envelliment Actiu. Aquesta vegada us l'oferim en format online, sobretot per evitar els contagis per coronavirus entre els col·lectius més vulnerables. Esperem que aquesta situació millori molt, molt, molt aviat. Això de l'envelliment actiu, jo li afegiria una col·lectiva en aquest cas, ja que estem així en aquests moments, que és ja que no ens podem tocar, almenys que ens podem veure. I tant. Vull dir, nosaltres és un plaer poder compartir ara amb tots vosaltres tota aquesta poesia o aquesta literatura que nosaltres farem aquí i que, evidentment, ens agradaria que això fos directe, no fos online, no fos aquestes coses que tot és virtual. Al final, vull dir, no ens arribarem a veure mai. Però, en principi, doncs, mirarem de passar una bona estona amb vosaltres i que nosaltres tots plegats ens ho passem bé. Perquè, sense anar més lluny, entre els il·lusionistes i jo, per exemple, hi ha una diferència. La diferència que ell amb les seves mans vesteix una sèrie de veritats amb mentides. I en canvi jo amb les meves faré que aquestes mentides siguin veritat. Si en cas anem cap als anys 30. Toni, aquestes paraules... Què? Aquestes últimes paraules que has dit són teves? Se t'ho ha acudit a no. tu? Ja m'agradaria que fossin meves. No, són aquestes... precioses. Sí, bé, no sé si són precioses, sí? Però sí, deixem-ho així, són precioses. Són precioses perquè són d'un autor nord-americà fantàstic, ah, sí? Que és sí. el Tennessee Williams. I això és el començament de Figuretes de vidre. És un entroit, una manera d'entrar. En aquesta obra, al començament, hi ha un personatge que fa aquesta entrada, que explica una mica el que passarà. Ah. I jo, doncs, amb això volia fer també una mena també d'entroito, d'entrada, així, teatral, fer una sí. mica això, fer el pallús, vaja. Així que és una obra de teatre. Sí. Tan sí. maco que és el teatre, eh? Tan sí. maco que és el teatre. Sí, sí. Ens agrada tant. No, home, la cultura sí, no fa que... mal, no? Diuen. Sí, no? Diuen, bueno, però la cultura fa pensar i potser sí. a vegades pensen que fa mal. I home, això del teatre, que tothom diu que és tan maco i tan... Sempre em pregunto per què hi ha teatres buits. No ho entenc. Sí, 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 és veritat. Per què hi ha tots aquests teatres buits? Ah, doncs simplement perquè el públic no hi va, no? Clar. I qui en té la culpa? Doncs l'Estat, i ningú més que l'Estat. Si a cadascú de nosaltres, mira, li imposessin anar al teatre, les coses canviarien completament, no? Per què no instituir el teatre obligatori? Per quina raó han instituït l'escola obligatòria? Doncs perquè cap noi o noia no aniria a l'escola si no li fessin anar per força. Ah. Ah, sí. És cert que seria una mica més difícil instituir el teatre obligatori. Però és que potser no podem aconseguir-ho tot amb bona voluntat i amb sentit del deure? A més, no diem de vegades que el teatre és com una escola. El teatre obligatori podria començar, doncs, a nivell dels infants, amb un repertori que només comprendria contes com Hansel i Gretel, el llop o les set blancaneus. Posem que en una gran ciutat hi hagi 100 escoles i 1.000 infants per escola cada dia. Això ens dona 100.000 infants. Aquests 100.000 infants aniran al matí a l'escola i a la tarda al teatre obligatori. Cada persona d'infant pagaria un euro d'entrada, naturalment, a càrrec de l'Estat. Sí. Això ens donaria 100 teatres amb 1.000 localitats cadascuna, és a dir, 1.000 euros per teatre i 100.000 euros per la totalitat dels teatres, o sigui, per tota la ciutat. Molt bé. Doncs mira, el teatre obligatori portaria els ciutadans i les ciutadanes afectats a renunciar... afectats i afectades a renunciar a altres distraccions estúpides com jugar cartes, organitzar assemblees i discussions polítiques, tenir cites amoroses i altres coses que ens prenen i ens devoren el temps. Si sap que ha d'anar al teatre, el ciutadà o la ciutadana ja no haurà de preguntar-se si anirà aquí o allà. No. O sigui, caldrà que vagi aquí i allà, perquè no tindrà altre remei. Tant si li emprenya com si no, haurà d'anar al teatre 365 vegades l'any.
fa anys que intentem de convèncer el públic amb bones paraules i ja ens veieu els resultats. Els recursos publicitaris com hi ha aire condicionat, els estudiants tindran un descompte del 50%, hi haurà sessions populars amb descompte, etc, etc. Doncs tot això no ha servit per omplir els teatres, és evident. I tot allò que es gasta en un teatre per fer propaganda, ens ho podrem estalviar quan serà obligatori. I no hi haurà més problemes amb el preu de les localitats. El preu no dependrà de la condició social, sinó de les condicions físiques i de les insuficiències del públic. De la primera a la cinquena fila hi haurà els sords i les sordes. I els miops i les miopes. De la sisena a la desena, els hipocondríacs i les hipocondríaques. I els neuròtics i les neuròtiques. De la desena a la quinzena, els malalts i les malaltes de la pell i els malalts i les malaltes d'esperit. I les llotges, les galeries, etc., seran reservades als reumàtics i a les reumàtiques i als asmàtics i a les asmàtiques. Si considerem una zona, vull dir, com la de Barcelona i comarca, exceptuant els infants de menys de 8 anys i els vells i les velles, podem comptar més o menys amb 2 milions de persones sotmeses al teatre obligatori. El teatre obligatori que ens proposem, el Tou, en una ciutat com, per exemple, Barcelona, portarà doncs el teatre cap als 2 milions d'espectadors i espectadores. Sí, espectadors i espectadores. Caldrà que hi hagi 20 teatres de 100.000 localitats o 40 sales de 50.000 localitats o 160 sales de 12.500 localitats o 640 sales de 3.125 localitats o 2 milions de sales d'una sola localitat. Cal que un sigui actor o actriu, perquè s'adoni de la força que pot donar quan ens arrossega l'ambient d'una sala atapeïda de públic. Una sala amb 50.000 espectadors i espectadores, per exemple. Ai, senyor, heus aquí la manera d'ajudar el teatre en crisi. No es tracta de repartir entrades gratuïtes, no. Cal imposar el teatre obligatori. I qui pot imposar-lo si no l'Estat? No? Sí, l'Estat. Té molta gràcia. Escolta, aquest text és de Cal Valentín. Sí, senyora. Sí. Òbvia, tu el coneixes ben bé. Sí, perquè jo vaig fer un espectacle, vaig dirigir, perquè sí. Part d'actriu també he dirigit una miqueta, i es deia Oques Cretines, que era un recull perquè ell feia peces molt curtetes. Sí, i és molt divertit. De peces del Cal Valentín, que mira, sí. El tenim aquí, el Cal Valentín, que potser aquí no és molt conegut, potser no el coneixeu, era considerat el Charles Chaplin alemany, era un tipus així tot alt i esprimatxat, molt popular a Alemanya, i ell escrivia peces molt populars i les representaven a les tavernes, o quan anaven els treballadors després de la feina a distreure's, perquè era el període d'entreguerres, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial, i la gent tenia els ànims una mica baixos i necessitaven animar-se. Doncs mira, t'explicaré una cosa. Una vegada, la mare del Cal Valentín va anar a veure el seu fill a una d'aquestes tavernes, a veure una representació, i la gent reia de les coses que feia i deia el Cal Valentín. I quan va acabar la representació, la mare del Cal Valentín es va posar a plorar. Ai, fill meu. I diu, mama, però per què plores? Diu, és que tota aquesta gent s'està rient de tu, se'n riuen de tu. Diu, no, mama, però és que jo els he de fer riure, els vull fer riure. No, se'n riuen de tu. I la senyora, pobra dona, estava tota preocupada i trista perquè pensaven que es burlaven del seu fill. Això són les mares. Sí. A mi em va passar una cosa més o menys semblant, ben bé igual, però sí. Sí, jo recordo que fa anys, quan estàvem a Llamarc, vam començar i vam fundar el Lliure, una de les funcions que vam fer va ser la Mahagoni. I a la Mahagoni jo feia un personatge que menjava i es moria menjant. Cantava una cançó com ja m'he menjat dues vedelles i aquesta és la que fa tres, però menjaré. I jo portava un vestit, un traje, que em venia bastant gran perquè era pel personatge. Clar. I la meva mare va veure l'obra i quan va acabar i anàvem cap a casa em diu, escolta fill, aquesta roba que portes per la funció, porta-la a casa que te l'arreglaré. I jo li dic, mare, què és el que m'has d'arreglar? Diu, home, és que et ve una mica gran.
coses de les mares. Les mares sempre veuen més enllà i veuen les seves coses, sí, però sí, sí. Són estupendes, què faríem sense elles? I en el fons sempre tenen una mica de raó, eh? Sí, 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 tenen les mares i com totes les dones sempre al final acaben tenint. Els pares a vegades també. Eh? Algunes vegades. Algunes vegades. Però bé, sí. Anem pel sí, Cal sí, Valentín. Sí. Doncs mira, amb el Cal Valentín he trobat que hi ha moltes peces curtetes de dos personatges que, perquè ell sempre treballava amb la seva companya que té un nom que em costa molt de dir, i perdoneu, però no el puc dir, no el puc dir. La... Klaus Quart, eh? Ah, molt bé, sí. Sí. Doncs sempre fent els esquetxos junts, i, o sigui, que té moltes peces home-dona, i ara t'he dut una que es diu... Bueno, no vull dir com es diu. Mira, ja ho diré. Sí, no, anticipes. Doncs jo et dic, mira què porto avui. Oh! Què porto? Un lloro! Que bonic! I és tot verd i gris, com un soldat del regiment de caçadors de muntanya. O potser aquest gris és perquè ja es fa vell. No, encara no ho és de vell. És molt espavilat i sap molt de parlar, cantar, xiular. Oh, i crida, un, dos, tres, hurra! A veure, digues, com te dius? Oh, va, digue-ho. Sí, digue-ho. ¿Cómo te dios? ¿Cómo te llamas? Es curioso, ¿eh? He comprat aquell lloro al meu amic Obermeyer i allí el marrà xerrava tota l'estona. És ben possible. Potser encara s'hi troba estrany, aquí. Potser sí. A veure, lloro, no t'has de sentir estrany aquí amb nosaltres, eh? No. Au, digues, com te dius? Sí. Esperem que no s'hi trobi estrany gaire temps, eh? Perquè només per mirar-lo resultaria massa car. Quant t'ha costat? 100 euros. 100 euros? Realment són massa diners per un lloro que no parla. Sí, sí, podria haver comprat un camell i almenys ens passejaria. Sí, que parla, sí, esclar que parla. És a casa nostra que no parla. A Karl Obermeyer parla. Sí, a Karl Obermeyer. Però no podem pas dur-lo a Karl Obermeyer cada vegada que vulguem sentir-lo parlar. Seria molt més raonable que el tornessis, aquest estúpid ocell. No en té res d'estúpid. Pot enraonar, si vol. Vinga, lloro, digue'ns d'una vegada com te dius. Potser està fònic. Ximpleries. Fa una hora, quan l'he comprat, no ho estava pas de fònic. O potser la gàbia li sembla massa petita. En aquesta mateixa gàbia, a Karl Obermeyer, parlava... Mal guanyats diners! 100 euros! Per 100 euros hauries pogut comprar una bona gramola. Hauries tingut la garantia que parlava i cantava i no s'hauria sentit estranya a casa nostra. Sí, a veure. Lloro, escolta. Escucha. Mira, aquí tinc un sucre. Eh? Vols un sucre? ¿Quieres un azúcar? No diu res, insinua res. Podria tirar-lo per la finestra, aquest lloro de merda. Aquest mal parit. Escolta, vols obrir els morros d'una vegada? Em sembla que aquest preu no s'ha de ser tantivat. No, posis així, home. Amb una bèstia com aquesta, la drolleria no et servirà de res. Sí, tens raó. Ho tornaré a provar. Però si ara no em dones cap resposta, surts d'aquí volant, eh? Vinga, digues, com te dius? Saps què et dic, lloro? Que te'n vagis a prendre... Mira, parla. Sí, ara... Ara el que vol és quedar-se amb nosaltres. Bé, té una certa gràcia, Són bromes, són botades, no? Sí, sí. Són esquetxos molt curts, sí. I que la gràcia pues, és això, aquests diàlegs que són una miqueta absurds, i sempre hi ha una miqueta el rol del pallasso blanc, no? Sí. I el pallasso més pobre, sí, sí. Més maldestre. El savi i el tonto. Sí, el savi i el tonto, Escolta, i ara què? Jo a mi m'agradaria molt compartir amb tots vosaltres, i tu ja ho saps, Toni, sí. Que a mi m'agrada molt la poesia. Jo, sí, en una altra vida, m'hagués agradat ser poeta, escriptora... Però mira, les coses han anat així. I voldria dir que a vegades la poesia la gent li fa una miqueta de por perquè pensen que serà una cosa molt sèria o que no s'entendrà i no és així. I per demostrar-ho m'agradaria dir-vos
un poema de la Glòria Fuertes, que m'agrada molt, que va precisament del que és escriure poesia. I fa així. Hago versos, señores, hago versos, pero no me gusta que me llamen poetisa. Me gusta el vino como a los albañiles y tengo una asistenta que habla sola. Este mundo resulta divertido. Pasan cosas, señores, que no expongo. Se dan casos, aunque nunca se dan casas a los pobres que no pueden dar traspaso. Sigue habiendo solteras con su perro. Sigue habiendo casados con querida. A los déspotas duros nadie les dice nada. Y leemos que hay muertos y pasamos la hoja y nos pisan el cuello y nadie se levanta y nos odia la gente y decimos, la vida. Eso pasa, señores, y yo debo decirlo. ¿No trobes bonic? M'encanta. Això de la poesia és curiós, eh? Vull dir, com pots entrar-hi, no? Jo recordo una època que, a l'època que era els anys 60 i tot això, és que tots els cantants, el Lluís Llach, el Raimon, el Paco Ibáñez, jo crec que vaig arribar a la poesia gràcies al Paco Ibáñez. Ah, sí? Sí, sí, el Paco Ibáñez, vull dir, cantava tot aquell, feia tots aquells poemes que va musicar del García Lorca, del Gabriel Celaya, del Quevedo, de la Góndora, de moltíssima gent, i jo tot allò m'anava entrant i m'anava agradant, i fins i tot jo vaig arribar a aprendre molts poemes. Ah, sí? Molts poemes que cantava l'Ibáñez. I te'n saps alguns? Sí, algun en sé. Ah, jo voldria... El Paco Ibáñez no va musicar aquell tan bonic del Gabriel Celaya? La poesia és una arma cargada d'infusió? És una arma cargada d'infusió, sí, aquest el tinc. Ah, sí? Sí. Sí, sí. Bé, jo ja veig un fan absolutament del Paco Ibáñez. I hi ha una anècdota que em va passar amb ell, que estàvem a l'aeroport d'aquí de Barcelona esperant entrar a agafar l'avió i ell anava amb la seva guitarra. I el moment que ell es va aixecar perquè ja tenia que entrar, s'aixeca i es deixa la guitarra. I jo vaig dir, maestro, que se deja l'instrumento. I allò per mi va ser com una mena de joia, d'alegria. Clar, sí, sí. Sí, doncs mira, aquesta de la poesia és una arma cargada de futuro, és de la Gabriel Celaya. La poesia és un mitjà que incita a la reflexió i a la llarga ajuda a canviar consciències, també. És una eina de lluita social i un instrument per transformar el món, diguem-ho així. I Gabriel Celaya anava bastant per aquí. Y digo así, cuando ya nada se espera, personalmente exaltante, más se palpita y se sigue más acá de la conciencia, fieramente existiendo, ciegamente afirmando, como un pulso que golpea las tinieblas. Cuando se miran de frente los vertiginosos ojos claros de la muerte, se dicen las verdades, las bárbaras, terribles, amorosas crueldades. Se dicen los poemas que ensanchan los pulmones de cuantos asfixiados piden ser, piden ritmo, piden ley para aquello que se siente excesivo. Con la velocidad del instinto, con el rayo del prodigio, como mágica evidencia, lo real se nos convierte en lo idéntico a sí mismo. Poesía para el pobre, poesía necesaria como el pan de cada día, como el aire que exigimos 13 veces por minuto, para ser y en tanto somos, dar un sí que glorifica. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos, nuestros cantares no pueden ser sin pecado un adorno, estamos tocando el fondo. Maldigo la poesía concebida como un lujo cultural por los neutrales, que lavándose las manos se desentienden y evaden. Maldigo la poesía de quien no toma partido, partido hasta mancharse. Hago mías las faltas, siento en mí cuánto sufren y canto respirando, canto y canto y cantando más allá de mis penas personales, me ensancho. Quiero daros vida, provocar nuevos actos, y calculo por eso con técnica que puedo. Me siento un ingeniero del verso y un obrero que trabaja con otros a España en sus aceros. Tal es mi poesía. Poesía, herramienta, a la vez que latido del unánime y ciego. Tal es, arma cargada de futuro expansivo con que te apunto al pecho. No es una poesía gota a gota pensada. No es un bello producto, no es un fruto perfecto.
que salgo como el aire que todos respiramos y es el canto que espacia cuando dentro llevamos. Son palabras que todos repetimos sintiendo como nuestras y vuelan. Son más que lo mentado, son lo más necesario, lo que no tiene nombre. Son gritos en el cielo y en la tierra son actos. Oh. Es preciós. M'he emocionat. No, és preciós. I a més, vull dir, és que diu tantes coses. Sí. Vull dir que... Escolta, la cançó aquesta és aquella que diu Estamos tocando el fondo. Sí. Estamos... Digo, la poesía de que no toma partido, partido hasta mancharse. Hago mía las faltas, siento mía cuánto sufren y canto respirando, canto y canto y cantando más allá de mis penas personales, me ensancho, me ensancho. Porque vivimos a golpe, porque apenas si nos dejan decir que somos quien somos. Prou, perquè anem animats, eh? No? Sí, sí. Aquí serem cantaires. Cantar, almenys, no és el moment. No. M'encantaria, també, saber cantar. Escolta, ai, sí. I ja que estem una mica amb això de la poesia i tot sí, això, sí. Jo sí que m'agradaria una del Góngora, ah, perquè aquest ja és més antic. Luis de Góngora i Argote. Exacte, Argote. Que és, bueno, és del 1560, sí, pensava, sí, del segle VII. Sí, però la poesia no era... I era quotat d'això, del Quevedo. Ah, sí, és que eren enemics. Eren com el Barça, sí, i el Real Madrid. Sí, sí, sí. Bueno, el Quevedo també era un personatge bastant curiós. Després en parlarem. Jo, aquest és aquest poema que és de Lluís de Góngora, que diu Llorava la niña, i diu així: Lloraba la niña y tenía razón, la prolija ausencia de su ingrato amor. Déjola tan niña que apenas creo yo, que tenía los años que aquel la dejó. Llorando la ausencia del galán traidor, la halla la luna y la deja el sol, añadiendo siempre pasión a pasión, memoria a memoria, dolor a dolor. Llorad, corazón, que tenéis razón. Dícele su madre, hija por mi amor, que se acabe el llanto o me acabe yo. Ella le responde, no podrá ser no. Las causas son muchas, los ojos son dos. Satisfagan, madre, tanta sin razón, y lágrimas lloren en esta ocasión. Tantas como de ellos un día tiró flechas amorosas el arquero Dios. Ya no canto, madre, y si canto yo, muy tristes endechas mis canciones son, porque el que se fue con lo que llevó, se dejó el silencio y llevó la voz. Llorad, corazón, que tenéis razón. Caram. Sí. És que realment la poesia és com la música. Sí. No té edat. No, i... No trobes? Bueno, és com tota l'expressió artística, tant la música, la pintura, la poesia, sí. El teatre... Si t'entra, t'entra. Si t'agrada, tu pots anar a veure un quadre i a cop i volta i no sé què és, no veig res concret, però m'encanta. Però m'emociona. I t'emociones. I t'emociones i et passen coses. Doncs jo ara, i la poesia, ja que han tirat enrere, faré d'un poeta que també està una mica enrere, però no tant. És el Heinrich Heine, que és alemany. Sí. I... Curiosament, està traduït al català pel Feliu Formosa, que també és el traductor de totes les peces que hi ha traduïdes al català del Carl Valentin. El Heinrich Heine va néixer a finals del segle XVIII i va viure a principis del segle XIX, clar. I a mi em m'agrada aquest poema perquè és un poema satíric i segueixo amb la onda de que la poesia abarca molts gèneres. Mira. Ens va donar dues cames el Senyor per avançar. No volia que la terra tothom hi quedés clavat. Amb una cama en té prou el treballador aturat. Ens va donar un parell d'ulls, Déu, perquè hi veiéssim clar. Per creure allò que llegim, un ull hauria bastat. Déu ens en va donar dos per guipar i entrellocar. Quin món tan bonic ha fet per al goig de l'ull humà. Per fer el badoc pels carrers també cal saber mirar i no deixar que ens trepitgin els ulls de poll que fan mal quan ens venen massa estretes les botes que hem de calçar. Déu ens ha dat dues mans per fer doblement el bé. No pas per repinyar el doble i anar amuntegant diners i altres béns en caixes fortes com sol fer-ho molta gent. Aquí no ens podem permetre el luxe de dir qui som. Penjats els voldríem veure, però són els grans senyors, filantrops, gent honorable, o bé els nostres protectors. I per als rics no es fan forques amb els agres d'aquest món.
Un nas ens ha donat Déu, perquè dos dintre d'un vas no els hi podríem fer cabra i passaríem el mam. Déu ens ha dat una boca, perquè diu que no és gens bo tenir dos morros quan ara xerrem tant amb un de sol. Amb dos morros l'home fora més golafre i mentider. Ara, quan s'omple la boca de sopa, no parla més. Amb dos morros, fins i tot, mentiria quan mengés. I també dues orelles Nostre Senyor ens ha donat, posades en simetria. Fan bonic, però no són tan llargues com les dels nostres soferts companys de pell grisa. I les tenim per si volem escoltar les grans obres musicals que han fet Mozart, Gluck o Haydn. Quan la Rosa Teodolinda em sentia parlar així, va dir, sospirant: «Marrines sobre els designis divins? Critiques el Creador? És com si el calderer fos més ruc que la cassola. L'home es tormenta el magí quan no entén alguna cosa. M'ho has explicat molt bé, amic meu. Ara ja sé amb quin motiu Déu les coses ha doblat. Ulls, orelles, braços, cames, mentre que de nas i boca un sol exemplar ens dava. Però digues, quin motiu ha induït el creador de la natura a crear un sol estri vergonyós perquè l'home es multipliqui i faci aigües menors? Amic, fora necessari que existís un duplicat per exercir uns menesters tan útils per a l'Estat com per als seus individus i al públic en general. Una donzella optimista crec que s'ha d'avergonyir quan veu el seu ideal tan trivialment envilit i l'altar dels seus amors en un desguàs compartit». Així parla Teodolinda. I jo li dic: «Per al carro, les dones sou ignorants. I et diré per demostrar-ho que aquestes dues funcions tan brutalment contrastades i que ofenen els humans, no has sabut interpretar-les. Déu té un sistema eficaç. El seu problema econòmic és que alternativament una màquina compleixi necessitats diferents, tant profanes com sagrades, ensopides o coents. Tot està simplificat, tot combinat com s'escau, i tothom ha de ser igual. Toquen la mateixa gaita el pelat i l'hisendat, i amb el mateix instrument expulsen allò que els sobra i fan homes iguals que ells». Tu t'imagines això? A principis del 18, del 19, vull dir. Carai, nena. Carai. Ah, sí. Bé, jo també ara faré un, bueno, potser no tan llarg com aquest, però sí, no està malament. I aquest, mira, això que parlàvem abans del Quevedo. Sí. Ara faràs un Quevedo? Sí, deia Quevedo. Deia que el català era tant la criatura més trista i miserable que havia creat Déu. Oh. Sí, això és el que deia. Vull dir, això dels catalans ja ve d'antic, també. De totes maneres, això és una opinió. I perquè opinés el que opinés, a mi el Quevedo continuarà agradant pel que feia, no pel que deia en aquest cas. I no tan sols amb els catalans, sinó que em sembla que tenia bastanta mania també a molta gent, a part de l'Ogur, em sembla que havia dit abans, i els metges. Sí, els metges. Com el Molière, els metges. Els metges, sí, havia fet molts poemes, es carrega amb els metges. Llavors n'hi ha un que diu així: «Pues me haces casamentero, Ángela de Mondragón, y escuchad de vuestro esposo la grandeza y el valor. Él es un médico honrado por la gracia del Señor, que tiene muy buenas letras en el cambio y el bolsón. Quien lo pintó cobarde no lo conoce y mintió, que ha muerto más hombres vivos que mató el Cid Campeador. Y entrando en una casa tiene tal reputación que luego dicen los niños: Dios perdone al que murió. Al caminante en los pueblos se le pide información, temiéndole más que a peste de si se le conoce o no. Los médicos semejantes hace el rey nuestro señor, bombardas a sus castillos, mosquetes a su escuadrón. Si alguno cura y no muere, piensan que resucitó, y como milagro le ofrece la mortaja y el cordón. Si acaso estando en su casa oye dar algún clamor, tomando papel y tinta escribe: Ante mí pasó. No se le ha muerto ninguno de los que cura hasta hoy, porque antes de que se muera los mata sin confesión. Sí, de envidia de los verdugos maldice el corregidor, que sobre los ahorcados no les quiere dar pensión. Piensan que en la muerte algunos, otros viendo su rigor, creen que es el día del juicio, pues es total perdición. Y no come por engordar,
ni por el dulce sabor, sino por matar el hambre, que es matar su inclinación. Por matar, mata las luces, y si no le alumbra el sol, como murciélago vive a la sombra de un rincón. Su mula, aunque no esté muerta, no penséis que se escapó. No, que está matada de suerte, que le viene a ser peor. Ah, ¿y en qué se le ve tan famoso y en tan buena estimación? Atento a vuestra belleza, se ha enamorado de vos, y no le deis más dote en ver que matéis de amor, que matando de algún modo para el uno sois los dos. Casaos con él, y de viuda tendréis pensión, que nunca la misma muerte se oyó decir que murió, y si lo hacéis, a Dios le ruego que lo hacéis con bendición, pero si no, que nos libre de conocer tal doctor. Molt bé. Sí. M'ha agradat molt, eh? Escolta, déu-n'hi-do, també, que cínic. Mira, sí. Aquí el tenim. Mira, ui, quin susto! Sí, t'estava espiant. Escolta, espiant. Tu saps per què els quevedos... Saps què són els quevedos? No. Saps què són els quevedos? Ah, sí, sí, sí. No sé, està... Però pues saps per què els quevedos es diuen quevedos? Sí. Per què? Explico tu. Perquè els duia el Quevedo, és el pinçanàs, i com que sempre anava així, doncs s'han acabat dient Quevedos. Igual que la Rebeca, no existia abans. Rebeca és un nom, però de la pel·lícula Rebeca, la Jean Fontaine duia aquest jerseyet amb uns botonets, i ara és Ponte la Rebeca. Doncs és això. Quevedo, Quevedo. Escolta, tinc un altre de petitet, això del metge. Un altre de petitet? Sí, no sé, què et sembla? Jo, sí, i tant, aquest és curtet, eh? Molt bé. Yacen de un hombre en esta piedra dura, el cuerpo yermo y las cenizas frías. Médico fue, cuchillo de natura, causa de todas las riquezas mías. Y ahora cierro en honor de sepultura los miembros que rigió por largos días. Y aun con ser muerte yo, no se la diera, sin él para matarle, no aprendiera. ¿Aprendiera o aprendiese? O aprendiéramos. Aprendierais y hubiera... Vuesa, es excelencia. Sí, nos ponían unas cosas, las riquezas mías, y yo no se la diera si de él para matarle no aprendiera. Toma ya. Es un vitriculat, això és un vitriculat. És d'aquells que a vegades, escolta, sí, has de saber què dius. Et posa una mica de mal humor. No, que de vegades que llegeixes dius, hòstia, no sé què he dit. No sé, llavors, jo quan a vegades em pico així, actuant i així en jardins i que t'equivoques i això, a vegades m'agafen atacs de riure, però a vegades em poso de molt mal humor i em queda dins. I llavors em va dir un dia una terapeuta que això s'ha de treure. O sigui, tu quan estàs de mal humor, allò, molt bé respirar, però a vegades un ho ha de treure. Sí, i em va dir, no, home, després, després que te'n vas a casa, ai, que no sé què. Em va dir, quan tu estiguis així, picar un coixí, i dir tantes paraules gruixudes com tinguis ganes. Clar, que ens diuen, no, aquesta paraula no, aquesta paraula no. Doncs és una cosa molt terapèutica. I em va fer molta il·lusió l'altre dia que vaig trobar un poema, precisament de la Gloria Fuertes, que és estupenda, que es diu En defensa del taco. Toma. El taco. Nada de que es pobreza de lenguaje. Es todo lo contrario. Riqueza y libertad de nuestro idioma. Coño con los señores académicos que no sueltan ni uno. Así les va en la vida. El taco evita bofetadas, bronquitis y altercados. Es ético, gracioso y sano. Canto por no llorar. Yo taqueo por no matar. Sí, està molt bé, perquè a més això, jo t'aquiro per no matar. Perquè hi ha dies que estàs que ja no pots més. Quan estàs empipat, això de quedar-se dins no és gens bo. Moltes coses que empipen. Hi ha moltes coses que empipen. I això s'ha de treure, perquè si no, trenques coses. Sí, o prendre una camamilla. Mira, a mi estic més en defensa del taco. Escolta, ara que parlo de camamilles. Ai, sí, què? Aquest això de la... Què tenim de la farmàcia? Ah, que és del Calvà, en tinc aquest, també, no? Ai, a veure si ho tinc jo. Ai, sí, el tinc aquí. Ah, molt bé. Doncs vinga. I què? Vols que el fem? Sí, va, sí, espera que em prepari. No, aquest té gràcia, també. Sí, aquest és molt bé. Sí, té gràcia. Bon dia, senyor farmacèutic. Senyora farmacèutica. Ai, disculpi. Senyora farmacèutica. Bon dia, senyor. En què puc servir-lo? És una mica difícil de dir. Ah, es tracta potser d'una paraula llatina. No, és que no me'n recordo. Bé, no es preocupi, ja ho trobarem. No porta recepta? No.
A veure, què li passa? Que no tinc recepta. No, no, vull dir si està malalt. Ah, com se li ha acudit aquesta idea? És que em faig cara de malalt. No, no, vull dir si el remei és per vostè o per algú altre. No, és pel meu fill. Ah, pel seu fill. El seu fill és el malalt. I què li passa al seu fill? Que no té mare. Oh, el nen no té mare. Sí que en té, però no és la seva mare de debò. Ah, ja. El nen té madrastra. Sí, sí, sí. Per desgràcia no és la seva mare. I ara s'ha refredat. Té tos? No, només brama. Potser li fa mal alguna cosa. Ja pot ser, ja. Però és difícil treure l'aigua clara. El nen no diu on és que li fa mal. Oh, i per més que ens hi esforcem, la seva madrastra i jo, no diu res. I avui li he dit, mira, si dius on és el que et fa mal, et compraré una moto. I el que he dit? No res. Quina edat té? 6 mesos. Home, si té 6 mesos no pot pas dir res. Sí, però podria insinuar d'alguna manera, no? Quan una criatura és capaç de remar com brama, també pot dir on és que li fa mal. Que es posa els dits a la boca? Oh, no, això prou. És que ja espera les primeres dents. Així? I de qui les espera? De la natura. De la natura? Sí, de la natura. Oh, ja pot ser. Però llavors no cal que plori. Quan esperem que ens donin alguna cosa, no plorem, sinó que estem contents. No, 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 el nen està malalt. I la meva dona m'ha dit, arriba't a la farmàcia i porta... Una camamilla. No, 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 de beure res. Potser té cucs. Oh, no n'he vist cap de cuc. Perquè els té per dintre. Oh, però no, no, no li mirat pas per dintre. Escolti, senyor, és una mica difícil per una farmacèutica saber què vol un client si el client no li ho diu. La dona m'ha dit que digués que el nen no pot dormir, que està molt inquiet. Inquiet? Doncs compri-li un calmant. O potser millor que li compri isopropil, profanil, barritursaures, fenil, dimetil, dimetil, aminopirazoló. Que diu que què? Isopropil, profanil, barritursaures, fenil, dimetil, dimetil, aminopirazoló. Quin nom ha dit? Isopropil, profenil, barritursaures, fenil, dimetil, dimetil, aminopirazolón. Ah, esclar! És això! És que i les coses, com més senzilles són, les que oblidem més fàcilment. Sí. Quina tonteria. Has vist que he dit aquesta paraula tan llarga? Sí. Sí, sí. És que he practicat. Tu ets practicat, però l'havies portat dins. Perquè això encara que ho llegeixis, això... Serà perquè aquesta nit he sentit alguna cosa que et murmurava? Sí, oi que anava sentint. Sí, potser devies estar passant el text. No, ara no em sortia. I després dius que jo robo, jo parlo. Va, digues. Com que digues? No, què fem ara? Que tu ho m'has dit abans. Ai, jo sobretot vull fer un del Lorca, vull fer un del Lorca. No volies fer el Lorca? Sí. Doncs endavant. Així. No volies fer aquell, una cacida, la cacida, que la cacida... Mira, no sé quina era. Sí, cacida de les palomes oscures. Ah, cacida de les palomes oscures. Perquè també l'havia musicat el Paco Ibáñez. Sí, és que, perdoneu, és que jo ja us ho he dit abans i jo crec que m'encanta i ja dic jo, la poesia... És un arma cargada. Una cargada de futuro. Escolta una cosa. És el futuro. Però primer estaria molt bé saber què és una cacida. Sí. Una cacida, jo ho he mirat a la Viquipèdia, que és una cosa fantàstica. Molt antiga. És... Molt antiga. Molt antiga, la Viquipèdia. Doncs és un tipus de composició poètica dels àrabs. Veus, i el Lorca va agafar moltes coses dels àrabs. Sí. I llavors aquí a Espanya també es van fer cacides, però es van saltar la mètrica i es van quedar com amb el tema, que acostumava a ser amb una temàtica amorosa, que recorria tot el poema. T'ha agradat aquesta definició? Sí, llavors aquestes illes van quedar cosides. O sigui, por las ramas del laurel vi dos palomas oscuras. La una era el sol, la otra la luna. Vecinitas, les dije, ¿dónde está mi sepultura? En mi cola, dijo el sol. En mi garganta, dijo la luna. Y yo que estaba caminando con la tierra por la cintura, vi dos águilas de nieve y una muchacha desnuda. La una era la otra, y la muchacha era ninguna. Aguilitas, les dije, ¿dónde está mi sepultura? En mi cola, dijo el sol. En mi garganta, dijo la luna. Por las ramas del laurel vi dos palomas desnudas. La una era la otra, y las dos eran ninguna. A García Lorca feia uns poemes que eren preciosos. Sí, a més eren com una història, com si fos un relat, no? Sí. Mira, parlant de relats,
segur que no coneixes. Saps quin és el relat més curt del món mundial? És Bon dia i bona nit? No. Ah. Mira, és un relat, microrelat de l'Augusto Monterroso, que era un escriptor guatemalteco, que diu: "Cuando despertó, el dinosaurio todavía estaba allí." Fin. Quedar... El fin l'he afegit jo, eh? No, ja seria massa llarg. No seria massa llarg, va quedar descansat, eh? Va quedar descansat. Escolta'm, m'ha passat el temps volant. Sí, però escolta, jo volia fer el del ball. Però no vols fer... No. El ball i suor. Sí, va, que és molt divertit. Sí, sí, és que escolta, un altre d'aquests, perquè és que ens ho estem passant tan bé que se'ns passen les... Es diu ball i suor. I ell diu, un vals ben bonic, no li sembla, senyoreta? Però aquí fa calor. Sí, sí, una calor espantosa. Però sempre és millor tenir massa calor que no pas massa fred. El divendres passat també vaig venir i no feia ni de molt lluny tanta calor com avui. Què, eh? Diu cada cosa, vostè. Ah, no és que fes calor, però no deixava de fer-ne. Sí, va com va. I ballant encara fa més calor. Detesto les calors. Així no cal prendre un bany de vapor. No li sembla? Estic contenta de no haver-me posat el jersei de llana. Encara hauria suat més. Ja ho pot ben dir. Per ballar com menys roba, millor. La meva mamà es fa uns tips de suar, sempre ho diu. Ah, a la seva mamà també li agrada el ball? No. Per què? Ho ves? Doncs perquè li pesen els anys i sua amb molta facilitat, així ho diu. La seva mamà també. Potser vostè ha heretat d'ella la calor. Vaja, és molt bromista vostè. Així que la seva mamà també sua molt sovint. No, només quan balla, diu ella. Ah, així només sua quan balla? Sí, quan balla. Ah, i encara balla sovint? No balla mai. Ah, no balla mai? No, no. Peu. Així tampoc no deu suar mai. No, la mamà ha deixat de ballar per sempre més. El papa sí que encara encargola algun de ball. Oh, quines coses que diu vostè. I el seu papà també sua tant. Esclar, però en el seu cas és lògic que sui. Ah, sí? Per què? Perquè és suís! Suar suís, també. Quina bajana! Una bona tonteria. Escolta, jo, abans de si de gama, m'agradaria també una altra de l'oca, però aquesta és molt curteta. I aquesta havia fet una cançó, també, no? Ah, sí? Però no sé si la Pepe Valls aquesta la cantava. Em sembla que no. Jo la conec més per així com una cosa popular, no? I fa... La tarara sí, la tarara no. La tarara niña que la he visto yo. Lleva mi tarara un vestido verde lleno de volantes y de cascabeles. La tarara sí, la tarara no. La tarara niña que la he visto yo. Luce mi tarara en su cola de seda sobre las retamas y la hierba buena. ¡Ay, tarara loca! Mueve la cintura para los muchachos de las aceitunas. La tarara sí, la tarara no. La tarara, niña, que la he visto yo. ¿Saps què vol dir, tarara? Sí, em sembla estar una mica... Sí, una locuela. I això pot ser que vingui d'això de tarat i estar una mica... És molt probable, és molt probable. Podria ser. Escolta'm... Em sap molt greu, però ja hem d'anar acabant. Sí. I per acabar, jo sí que voldria dir un poema de la Montserrat Abelló. Ah, sí, mira, estaria bé. Te'n recordes, de la Montserrat? Sí, home, i tant que me'n recordo. És que la Montserrat era molt amiga nostra. Sí, bueno, molt amiga teva. I després va ser amiga nostra. Per mi va ser una mestra i un model a seguir. I jo sempre li deia... Montserrat, ets més jove que jo. Sí, tenia una marxa. Sí, sí. I m'agradaria acabar, doncs, amb un poema. Doncs que millor, en honor seu. És la tardor. Un núvol se m'acosta, blanc i esponjós, sense doblecs ni arestes. Omplo la pàgina d'interrogants. Com en un joc, em plau la curvatura dels signes. Potser ara, quan sigui en ple hivern, n'arribi a saber la resposta. Bé, ha estat un ple. Ens agradaria molt que això pogués continuar, però d'una manera així com més propera, en aquesta distància, vull dir, que fa això de... Ens obliga a la situació, però tot arribarà.
Però esperem que, perquè hagués estat divertit, no, comentar una mica doncs, el que hem llegit, sobre parlar dels poemes, parlar de Rafael Lorca, del Quevedo, de les tonteries generals de tothom, no? Però bé, hem arribat fins aquí, molt contents, ens ho hem passat molt bé, esperant que vosaltres també us ho hagi passat bé i fins molt aviat. Sí, i agraïm sobretot a l'Ajuntament de Santa Coloma, sí, que tingui aquest tipus d'iniciativa i que aposti per la cultura de qualitat, perquè la cultura ens farà lliures. Sí, i una abraçada. Una abraçada.